escripturada en pedra. La bellesa combat l'oblit i obre un espai pel somni, dens com el vent, profund com el silenci. Així també pot escriure's la història. Així, i potser delimitant futurs a còpia de dubtes i preguntes, i fent-se fort alhora en les petites certeses que compassen el vaivé de la sang i dels dits i la memòria. Tot és el temps, i tot allarga el temps, fins a fer-ne el secret que compartim avarament amb la gent més diversa. De qualsevol vida viscuda en queda per sempre més un àmbit de misteri que ningú pot explicar ni explicar-se. El pes dels anys ens sol escurçar l'ombra i ens fa més vulnerables i més dòcils. Però serem qui som mentre el desig més clar i elemental no ens abandoni. Mentre acceptem els reptes amb un gest discretament desinvolt i també mentre els ulls se'ns encenguin contemplant tanta bellesa escripturada en pedra. Thank you.